no sé si... Crec que no ho he explicat mai. Em sembla que avui és un bon dia per fer-ho. Una mica com neix tot l'esperit castellà a la ciutat dels últims anys. Si us en recordeu, l'any 2007, l'Ajuntament de Solsona, encapçalat pel seu alcalde, Xavier Jounou, decideix que hem de celebrar la Diada Nacional de Catalunya, perquè la Diada Nacional de Catalunya creiem que l'Ajuntament de Solsona té prou entitat per poder fer una Diada Nacional pròpia. I quan plantegem això, plantegem i hem de fer una cosa diferent i hauríem de buscar una manera de fer-ho. I un ara casteller, que avui no el veig aquí, però d'alguna manera un dia treballant, estàvem treballant a la Cinet, i em diu, escolta, hauríeu de portar castells a Solsona. I vaig plantejar amb el Xavier Jounou i li vaig dir, escolta, per què no portem una castellana per la Diada Nacional i comencem a fer castells i farem una cosa diferent, que també són molt macos i tal. Bé, la qüestió que vam portar al final, vam portar un parell de castellers, vam estar durant 2 anys fent això. La qüestió és que suposo que alguna cosa, algun verí devia vinocular en el conjunt de la ciutat solsonina el fet de veure aquells castells que 2 anys després, 2-3 anys després, una colla de joves començaven a fer una sol·licitud via internet perquè tots aquells que volguessin fer una colla castellera s'apuntessin i anessin a començar a fer els primers assajos. L'any següent ja la Diada Nacional de Catalunya la celebràvem a Solsona amb els nostres castellers. I per tant, per mi especialment, és un motiu de satisfacció especial que una tradició tan arrelada al nostre país, Solsona també se n'hagi fet ressò i tinguem avui en dia una colla castellera com Déu mana. Una colla castellera que en poc menys de 4 anys s'ha sabut fer un forat en el conjunt d'entitats solsonines i de fet avui en dia ja sembla que sigui una entitat tan arrelada a la ciutat que difícilment entendríem alguns dels actes que es fan a la ciutat sense la nostra colla castellera. Ja no entendríem una Diada Nacional de Catalunya ni una portada de la Flama del Canigó sense la participació dels nostres castellers. Per tant, permeteu-me que avui us feliciti per la vostra implicació, pel coratge que demostreu cada vegada que pugeu castells, aquests que són més espantadissos i ens quedem més avall. I en qualsevol cas, bé, felicitar-vos, donar-vos l'enhorabona per aquesta inauguració d'aquest nou local, que espero que contribueixi a fer més gran encara la colla i a participar encara en més actes i més diades. I també penso que és un aspecte important el fet que feu d'ambaixadors de la ciutat cada vegada que sortiu a fora. I per tant, quan es veu aquesta, diguem-ne, la marea groga que envolteu pels carrers d'altres ciutats, d'alguna vegada fiqueu el pavelló de la ciutat ben amunt. Moltes gràcies.